Un dels problemes que té Google Drive és que no té una eina que ens permeta fer còpies automàtiques del que anem emmagatzemant en l'aplicació. Per tant, ens hem de buscar alternatives, i una de les alternatives més pràctiques és, dins del mateix Google Drive, fer una còpia manual de tot el que tenim, de tots els documents que tenim emmagatzemats. Això és molt senzill de fer perquè només hem d'anar a una carpeta qualsevol, la que vulguem copiar, si és una carpeta en concret, o si volem fer una còpia general, també anant a una carpeta podrem fer. Mireu, accedim a la carpeta, botó dret sobre la carpeta, baixa. I des d'ací ens indica que dins d'aquesta carpeta hi ha 3 documents diferents que podem baixar. Si fem clic en tots els elements, el que farà és una còpia general de tot el que tenim en la nostra unitat del Google Drive. A més, si vos fixeu, els documents que són d'un format que no és el de Google Drive ens els descarrega com estan, en aquest mateix format. En canvi, els documents de Google Drive ens proposa una conversió. Per tant, els documents de text ens proposa que els convertim a Microsoft Word o qualsevol altre d'estos tipus de documents, la presentació en PowerPoint, el full de càlcul Microsoft Excel, etc. En aquest cas els baixarem així, ens indica que està comprimint els fitxers i ens demana on volem guardar els fitxers. Fixeu-vos que ens indica és un zip, l'arxiu que crea és un zip amb la data de la còpia. Guardem la còpia i obrim perquè vegeu com ens ha estructurat els documents. Veieu? Apareixen els documents, cap tipus de problema per a recuperar-los. En aquest cas, si vos fixeu, no ens apareixen sota una carpeta. Fixeu-vos que en aquest cas és un altre compte diferent, baixem els documents i ens indica 70 documents que convertirem a Word, un dibuix, que l'ometrem, no el volem fer en còpia, i després altres tipus de fitxers que els baixarà amb el format, com vos he indicat, amb el format que tenen originalment. Els baixem, tardarà una mica més, guardem la carpeta exportada i en aquest cas obrim i veiem que ens ha guardat la carpeta, que té més documents, i subcarpetes, ens guarda la carpeta amb les subcarpetes que teníem dins i no presenta problemes per a recuperar els arxius. Aquesta és la manera més efectiva de fer la còpia de seguretat amb el Google Drive.